Què tal? Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de la jornada. Avui començarem parlant de futbol, perquè el Mollet ha deixat la permanència a la Primera Catalana pràcticament tancada. Els molletans han superat el Bosc de Tosca per 2-0 en un partit molt complet i en el qual han jugat amb un jugador menys els últims 10 minuts. Aquesta victòria significa que deixen el descens a 6 punts, quan només en queden 12 en joc. Així tot, l'equip de Juanjo Carricondo no es voldrà relaxar i voldrà certificar la permanència matemàticament com més aviat millor. El Mollet ha guanyat la primera de les 5 finals que li queden per salvar la categoria. Els de Juanjo Carricondo han sortit endollats i al quart d'hora de partit han estat a punt d'estrenar el marcador en aquesta jugada embolicada dins l'àrea que acaba amb la pilota al pal de la porteria gironina. Només 3 minuts després, els molletans han tornat a trepitjar l'àrea rival, però en aquest cas, Cristian Rueda envia l'esfèrica al fons de la xarxa. El gol ha rebaixat la pressió d'un Mollet que ha començat a combinar la frontal i a provar-ho des de la llarga distància com aquest xut de Varese, que surt per sobre del travesser. Els de Juanjo Carricondo han generat gran part dels seus atacs des de la banda dreta. Precisament en aquella zona, Cristian Rueda ha estat un punyal. Un minut abans del descans, el 16 molletà ha estat a punt de fer el segon, però la seva rematada surt massa centrada. A la represa, el Bosc de Tosca ha buscat l'empat i ha exigit a Cito en accions com aquesta jugada individual de Sergi. Més clara, però, ha estat aquesta incorporació per la banda esquerra que Nil, sol a l'àrea petita, no aconsegueix transformar en gol. Aquesta arribada ha despertat un Mollet que també ha creat perill amb accions individuals com aquesta de Balaguer, que no aconsegueix dirigir la pilota entre els tres pals. Quan semblava que els locals tenien el partit mig controlat, s'han quedat amb 10 jugadors per l'expulsió de David García per doble groga. Tot i la inferioritat numèrica, el Mollet no s'ha colat i ha tret profit dels dos velocistes que han entrat a la segona meitat, com són Burama i Balaguer. Precisament de les botes d'aquest últim ha sortit el definitiu 2-0. Sàpiguen el que tenim a darrere, tenim a Balaguer a la banqueta i a Burama, dos jugadors que són ràpids, no el següent, i que s'han d'aprofitar, no? A vegades quan l'equip contrari està molt obert i que necessita marcar gols, s'obre i et dona els espais a les esquenes, sobretot, i bueno, tenim aquestes eines, les he de fer servir. Al final estava en una ratxa bona i bueno, sabem que era un partit que se'ns podia complicar, perquè sabem que era un equip que s'està jugant molt, però bueno, al final, com he dit, estem entrenant molt bé, portem unes setmanes que estem de dolç, com diria el míster, i bueno, al final treballem els seus conceptes i bueno, per sort estem en ratxa i bueno, que això no pari. Nosaltres estem en una situació que ens està costant molt dominar les dues àrees i avui ha sigut un reflex més de la situació en què estem. A Mollet, les que nosaltres ens hem equivocat, ens ha arribat i ens ha fet perill, compto poques ocasions d'ells, i nosaltres hem tingut arribades i no hem sigut capaços de tenir-la. Amb aquesta ja són 5 victòries en 5 partits del Club Futbol Mollet, una dinàmica que els fa ser optimistes per certificar la permanència.